Avui, nova jornada de neteja a la font de ses penyes, en el barranc del Gendà. Un grup de 9 voluntaris han seguit en sa feina que van començar diumenge dia 1 d'octubre. En Nito Barber, abans de partir, ens ha explicat en què ha consistit aquesta feina. Avui seguirem amb la feina que vam començar, crec que fa 3 setmanes que vam anar, amb la font de les penyes, seguir destapant la font, a veure què és el que ens trobem. La intenció és allà dues figueres molt grosses que hi ha, que estan estocalitzant la sortida de l'aigua, perquè a veure si podem fer que l'aigua torni a canalitzar, i seguir fent net estrosset, arreplar, escarrar any que durarà la sortida. Farem el que puguem, però bé. Tomeu Allès, president de Cas Vecins, també m'ho ha explicat com ha anat la feina de fer net la font de les penyes. Penyes, sí. Hem fet la segona tant d'avui i bé, m'ho ha retut molt. Tenim una brigada a la mar d'eficient. El que passa que tant com més en feim, més feina veiem que hi haurà a la llarga. I quan penseu fer la sortida, diguem, oberta a la gent perquè pugui veure aquesta font? Ara hem quedat per d'aquí 15 dies tornaria, un dissabte farem una altra tanda de feina i fa molt mal dir, la veritat, perquè com que serà gros això, hi ha molta feina a fer, per tant, de moment encara no podem saber quan farem la sortida.